Vinga ja, que deieu quedar un poc perquè sortim del bosc. Esperi, que ja necessito treure les sabates. Què? I tinc pedretes. Això, bonica, treu-te les botes i vés a avançar-me a la feina. Però... Ni prou ni poma, m'encén l'aire i botes avall. Bufa, és el gat amb botes, el més famós lladre de botes de tot el regne. Tu ho has dit, no tirem-vos les botes i deixeu-les aquí. Si tu ets la caputxeta vermella. Aleshores ja no cal que em tregui les botes. Qui ho ha dit això? Continua, continua, que ho estaves fent molt bé. No t'havia conegut amb aquest vestit. Au, que bonica que està. Sí, la veritat és que no el vaig comptar la setmana fantàstica del Jordi Aranès. Sí, la veritat és que et cau molt bé. I tu, caputxeta, no et casaries pas amb mi? I tu, gatet, què faràs de la nit? Però ho he de dir aquí, davant de tothom. Sí, però no ho facis ara. Digue-ho després de la publicitat.